dos districtes de la ciutat. Avui ens aproparem a Sant Martí i a Horta-Guinardó. A Sant Martí volen potenciar l'energia solar i sostenible. Per això, al barri del Parc i la llacuna del Poble Nou s'ha rehabilitat la paret mitgera que hi ha a la cruïlla dels carrers de Pere IV i Àlaba. I s'hi han instal·lat, com veieu, plaques fotovoltaiques. Aviat acabaran també els treballs d'una segona mitgera que s'anomenarà Jardí del Sol. La Fundació Els Tres Turons, que vetlla per la reinserció de persones amb trastorns mentals, posa en marxa...